Preparades, llestos, pop-up chef! Tic-tac. Algú d'aquí coneix la cuina d'Olot? Vinga, va, va. Tic-tac. Una mica de magre de porc. Un parell de quilos de patates d'aquestes. Corre, corre, que fas tard! Tic-tac. I ara se t'acudeix, això? Colló! Corre, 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 corre! Ens queda menys de mitja hora. Quatre més? Ja. Tic-tac, Olot. Impressionant, eh? Uidó, uidó. Tac, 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 tac. Tu, calma. Tic-tac. Pop-up chef. I temps. Pop-up chef. Amb Marc Ribas, a TV3, aquesta nit.